Les noves tecnologies han provocat l'aparició de nous delictes. Un dels darrers consisteix a captar les claus de les coordenades dels usuaris de banca electrònica. L'Associació de Consumidors de les Illes Balears ha rebut consultes a diverses persones que han estat víctimes d'aquest nou mètode fraudulent. L'Associació de Consumidors de les Illes Balears ha denunciat una nova manera de frau a través d'internet. En aquest cas, el frau consisteix en que mentre es navega per la pàgina web de l'entitat bancària apareix una finestra emergent que sol·licita com a mesura de seguretat les claus de la targeta de coordenades. Me fan aquesta petició, però veig en la barra d'internet que continua sent l'adreça del meu banc, que posen el candado i tal, doncs deu ser el banc. I van introduir totes les dades. A partir d'aquest moment esperaven a la nit i per la nit començaven a fer transferències. Des de CUIP denuncien que les entitats bancàries oculten les dades de frau i no informen els clients dels nous mètodes delictius que s'utilitzen i que es deixen indefensos. A més, en aquest cas, les entitats no es fan responsables ni reintegren la quantitat de diners estafada. És imprescindible que hi hagi una normativa que exigeixi a les entitats financeres dues coses. Primer, informar dels nous fraus, perquè en aquest moment hi ha moltíssima gent que si no veu això, aquesta notícia, no sabria que hi ha aquest tipus de virus, perquè el seu banc no li ha informat i per tant podrien tornar a ser víctimes, i d'altra banda que hi hagués aquest tipus d'informació pública i accessible. Des de l'associació aconsellen que davant peticions fora de l'habitual s'accentuïn les precaucions i que mai es faciliti la clau d'accés a la banca electrònica per telèfon o correu electrònic.